Propera parada, Barcelona, Sant Andreu. Correspondència amb línia 1 de metro i serveis regionals. Final de trajecte. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Pròxima parada, Barcelona, Sant Andreu. Correspondencia con línea 1 de metro y servicios regionales. Final de trayecto. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén.